El passeig marítim de Vinaròs durant la jornada del passat dissabte va acollir la festa per la llengua amb nombroses activitats i va ser per la vesprada quan es va comptar amb la presència del president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, que a més hi va participar en la muixaranga de Vinaròs en l'exhibició que va fer al passeig de Colón. El president de la Generalitat Valenciana va estar acompanyat pel delegat territorial del govern a Castelló, Adolf Sant Martín, així mateix, com no, per l'alcalde de la ciutat, Enric Pla, i diversos regidors de l'equip de govern de l'Ajuntament vinarosenc. Per tant, jornada per la llengua a Vinaròs en plena façana marítima de la ciutat. Val a dir que Ximo Puig, com a president del govern valencià, també va atendre els mitjans de comunicació i va avançar l'impuls que des del seu govern se li donarà al Col·legi Jaume I de Vinaròs i aquesta pròxima setmana visitarà una vegada més la ciutat el secretari autonòmic d'Educació. Veiem el que ens comentava Puig com a president del govern valencià a la mateixa porta de l'Ajuntament vinarosenc. Sí, efectivament, jo crec que per a tots és un reconeixement el treball que ha fet durant 30 anys l'Escola Valenciana, els mestres, els pares, que han estat mantenint la llengua, mantenint la nostra cultura, en moments d'una certa dificultat i de cap suport institucional. Un país no se pot entendre sense la seva llengua, sense la seva cultura. El valencià és la nostra manera d'apropar-nos al món, a les coses. És absurd que s'hagi volgut marginar el valencià de l'ensenyament. Ara, en aquests moments, estem en un procés de normalització progressiva. El decret de plurilingüisme el que ve és a definir clarament que tots els xiquets i les xiquetes valencianes, a la fi de la seva ensenyança secundària, sàpiguen valencià, castellà i anglès. Això és un element fonamental per la capacitació, per la igualtat d'oportunitats, i en aquest sentit nosaltres el que avui també venim ací d'alguna manera és a reivindicar el que és el dret dels ciutadans a saber, a expressar-se, a disfrutar d'una llengua que és una llengua que, lluny de qualsevol conflicte com en el passat, és una oportunitat per al futur. He vist coses interessants a Finlàndia, ja que parlem de la llengua, i crec que anàveu per interessar-vos en altres qüestions per temes per l'educació, president. Sí, no, efectivament, el sistema finès és el sistema de major èxit des de la perspectiva educativa en tot el que són els informes de PISA i en altres de l'OCDE. El sistema finès d'educació és un sistema de referència. I el més satisfactori per a nosaltres ha estat que aquelles iniciatives que estem prenent ací a la Comunitat Valenciana en relació a la igualtat d'oportunitats de les xiquets i les xiquetes és el camí que va traçar ja fa molt de temps el sistema finès. I tot això ens reconforta en el sentit de que hem de millorar molt en l'ensenyament públic, però nosaltres creiem en un ensenyament públic de qualitat i hem de millorar, dotar-lo de més recursos, però també de més confiança. I una cosa molt important del sistema finès és la confiança en els professors, en els mestres. I nosaltres el que volem és també apostar en aquest sentit, en donar-li la màxima confiança al sistema i la màxima visibilitat a el que és l'esforç continuat de tantes persones que estan en les aules intentant que els xiquets i les xiquetes tinguin la millor formació possible. Per a nosaltres la gran prioritat és l'educació i ho hem establert. Hi ha més de 1.000 professors ja més que l'any passat i hi ha menys xiquets a les aules. Vull dir, això és un poc la garantia de que hi hagi un ensenyament més pròxim i un ensenyament que finalment incumbisca a tot el món, concernisca a tot el món l'ensenyament. Nosaltres volem una comunitat educadora, una comunitat valenciana educadora, en la que tots estem compromesos en l'educació. I una educació que, a més, estigui basada en les nostres arrels culturals i els nostres principis, que són els principis de la llibertat, la igualtat, la fraternitat, aquests principis que han d'estar en l'escola i han d'estar presents en la societat valenciana, perquè estem creant un nou paradigma. Hem passat de l'economia de l'especulació a l'economia de la innovació del coneixement. I d'això hem après a Finlàndia. Finlàndia és un país que a mi sempre m'ha atret molt. A mi m'agradaria que la Comunitat Valenciana fos la Finlàndia del sud,
ho he dit moltes vegades, perquè Finlàndia sobretot és un país que no ho ha tingut sempre molt difícil. És un país que la pròpia seva estructura geogràfica, la situació del clima, té unes circumstàncies molt complicades i no té recursos naturals com altres països del seu voltant. I ha sabut vèncer sempre la dificultat. L'última dificultat ha sigut Nokia. Ells van vèncer una primera dificultat molt gran en el seu moment quan va caure la Unió Soviètica, perquè tenien un comerç molt vinculat a la Unió Soviètica. Va caure la Unió Soviètica i van inventar Nokia. Ara després ha caigut Nokia i han inventat les start-ups. I nosaltres en aquest viatge hem anat a veure dues qüestions fonamentals. Per una banda, tot el que era el sistema educatiu, i per una altra banda, tot el que és el sistema d'innovació. I en els dos aspectes que formen part del projecte d'una reforma, una transformació del model econòmic valencià, ens ha ajudat la seva experiència. Crec que això és un camí que cal transitar i a més ens ha agradat molt poder comprovar que anem pel bon camí. Estem fent ací a este país allò que abans ja fa molt de temps se va fer a Finlàndia. La pregunta per a mi és: a qui li molesta la igualtat d'oportunitats entre els xiquets i les xiquetes? A qui li molesta que no s'ensenya el valencià? A qui li molesta que els xiquets i les xiquetes valencianes no sàpiguen anglès? Jo crec que a ninguna persona decent d'aquest país li pot molestar això. Per tant, nosaltres confiem en millorar un sistema. Hem canviat el sistema aquest del Partit Popular? Sí, per què? Perquè havia fracassat. Només el 36% de les xiquetes i les xiquetes, a l'acabar el seu ensenyament primari i secundari, sabien tenir una capacitació en valencià, però només el 6% en anglès. Per tant, hi havia que canviar. Després d'aquest fracàs, volem que els xiquets i les xiquetes sàpiguen castellà, valencià i anglès. Perquè fa la llengua i els mitjans de comunicació són fonamentals per difondre la llengua. En quin estat és la reobertura de ràdio i televisió valenciana? Efectivament, de vegades s'ha plantejat que la televisió valenciana, la radiotelevisió pública, és una despesa, i no és una despesa, és una inversió. Necessitem una televisió pública i també necessitem televisions privades, necessitem un ecosistema informatiu i comunicatiu valencià per tal que la nostra cultura, la nostra economia, tingui la visibilitat que ha de tindre. Per tant, jo crec que el més pront possible la televisió té que estar en funcionament. Ja des de la perspectiva política del que és el govern ja hem posat tot a l'abast de la nova direcció de la televisió, del nou Consell Rector, que són els que en independència han d'actuar, perquè ara ja és una qüestió que ells són ells els que van a decidir els plaços i van a decidir també els continguts. Ara bé, que hi hagi una radiotelevisió pública de qualitat és fonamental per al redreçament, per al renaixement de la comunitat valenciana.